resolució sobre la crisi socioecològica. Tot indica que la propera dècada estarà tan plena de canvis com ho va estar el segle que ens precedeix, si no més. Si bé és cert que els camins no estan traçats i la concreció política pot ser diversa, la societat capitalista global actual no romandrà indemne a la crisi ecològico-social que ja està en marxa. Aquesta crisi té 5 elements centrals. Primer, una crisi energètica caracteritzada per l'esgotament dels combustibles fòssils, sumat a una limitació estructural, tècnica i social de les energies renovables per substituir el total del consum global d'energia. Segon, l'anomenat pic de tot, peak everything, l'esgotament dels principals minerals i materials que estan en la base del sistema productiu i alimentari mundial, coure, liti, cobalt, sorra, fosfats, entre els més destacats. Tercer element en joc, extremadament urgent i difícil de comprendre en la seva magnitud, és el traspàs dels límits planetaris, com ara el canvi climàtic o la biodiversitat. Quart element, la degradació ambiental creixent, la contaminació de l'aire, de les fonts d'aigua potable, del sòl i la destrucció de grans ecosistemes. I cinquè, la resiliència de les comunitats humanes, que tot i no ser homogènia, s'ha degradat molt en el transcurs dels processos de mundialització i d'industrialització, producció deslocalitzada, tractats de lliure comerç, xarxes de distribució global, monocultius alimentaris, dependència energètica. Sota els processos del capitalisme, sota els processos productius, la capacitat de les societats humanes per adaptar-se al canvi ambiental s'ha vist molt afectada. Si bé fa diverses dècades que la ciència ens informa d'aquests processos, els i les comunistes tenim un deute teòric i pràctic per integrar aquests fets en la nostra anàlisi i en la nostra proposta política, de forma transversal, nodrint-nos de l'economia ecològica, de l'ecologia política o de l'ecofeminisme, mirant a llarg termini i sense il·lusions productivistes o tecnooptimistes, que malauradament han estat molt presents en la nostra tradició. En el moment actual, una estratègia arrelada a la nostra tradició emancipadora i materialista passa per articular propostes i reflexions al voltant dels següents aspectes de la lluita política. La República Catalana, com a projecte, ha d'afrontar el decreixement energètic i la reducció del consum en termes globals. No ens en podem escapar. Cal una transformació profunda de sectors sencers de l'economia, en especial el primari i la indústria, de les formes de mobilitat, de distribució i de consum. Cada proposta i lluita ha de tenir en compte si s'emmarca en el context d'una economia lligada a un creixement sense fi o si, pel contrari, està buscant disminuir el flux energètic i de materials, redistribuint i garantint el dret a una existència digna de totes les persones del planeta. Cal una democratització profunda dels processos de decisió i de fiscalització política. Davant la urgència i l'enormitat dels impactes, cal obrir els debats, formar-nos, informar i atendre a la dimensió cultural que aquests reptes plantegen, per tal que tothom pugui participar de la gestió de la crisi ecològica. Davant d'un futur on tots els recursos seran cada cop més escassos, no podem deixar que sigui el capitalisme qui gestioni la seva distribució, sinó que cal planificar l'economia, prioritzant la garantia de drets per afrontar el que se'ns ve a sobre de forma justa i redistributiva per tota la humanitat. Finalment, aquest congrés crida també a la mobilització per la justícia climàtica el proper 25 de setembre, amb una assentada a les 18 hores al Passeig de Gràcia en el marc del Global Action Day.